Comença el ral·li del carrer Pare Victori. El Cañón del Colorado. El Pantano dels Pedruscos. Mira, té gravilla i tot. Oh, ha volcat. I té una rampa final. Arribem a la selva. Oh no! S'ha quedat atrapat. Au, au, au! El tenia amagat. Estem arribant a la zona de la basura. Cuidao, n'hi ha molta grava. Oh, papers. Mira quanta terra. Ah, n'hi ha un cagalló. Està ple de terra, de tota la que segueix per ací, del solar. Ai, n'hi ha Cuidao. un cagalló de dinosaures. Arribem, un pardal mort. Taronges podrides, cuidao, zona superperillosa. Cuidao en els cristalls, pots punxar la roda. Cuidao, més cristalls. Oh, no se punxa la roda. Papi, però això és un carrer? Sí, això és un carrer també. Vale, tira-li. Estem arribant. Uau, que ve un cotxe! Ostres, cuidao, ahí no pots ni caminar tu. Ostres. Vale. Papi, pero estos dos carrers son los mateixos? Sí, este carrer i este carrer és el mateix. I per què este està més ben asfaltat i este no? Per què este està asfaltat i este no? Pues perquè els que vivim en esta part del carrer paguem menys contribució, se suposa, o no sé. Però este està super ben asfaltat des de fa molt de temps i este no. I este ja ha tingut dos forats, no? Dos forats, ojalà dos forats.